Si pensem en un flam, pensem en el típic flam, allò que tremola, que va amb el líquid aquell fos pel damunt, que va regalimant, que el tastes... Però si el que fem avui, quan el tastes, et sorprèn, i no és ben bé el típic, el que farem és un flam salat, que de fet serà un flam de ceba. De flams salats, potser ara ja no se'n fan tants i associem el flam només al flam dolç. Aquí a la cuina, de fet, n'hem fet un parell de vegades. Vam fer el de naps i vàrem fer també el d'espàrrecs. Que bo flam de naps. I què té el flam? Doncs té el flam i té allò que en dèiem el carmel, aquell líquid. Ara començarem fent precisament això, el carmel. He posat una mica d'oli, agafo ceba de Figueres i la comencem a enrossir. Aquí. Pujo el foc i es tracta de que amb un foc mitjà l'anem enrossint. Hem de buscar un color fosc, per tant, l'hem de torrar a força. Mireu, això he anat fent, així quedant ben fosca. I ara es tractaria de que tota aquesta foscor passés aquí. I el que faré perquè això ens passi, poso aigua. Necessitarem 1 litre d'aigua per fer aquest caldo. Però m'interessa rascar tot el que tenim aquí a la cassola. Com veieu, la pròpia aigua ja es comença a tenyir, només fent això. Veus? Ara ho passo. I ho bullirem ben bé una hora. Una vegada s'hagi bullit, passarà tot el sabor, el color, el perfum de la ceba, tot en l'aigua. Aquella aigua la colarem. Després de colar-la, la reduiré fins que quedi com una glassa. Serà el carmel. Una vegada tenim el carmel fet, el que necessito fer... Així. És el flam, que és el que farem ara. Això ho deixo mig tapat, al foc mig, i que vagi fent durant una hora. Mentrestant, ara haurem d'agafar la ceba tendra. Per què? Perquè el que és el flam el farem amb ceba tendra. La ceba tendra és més suau de textura, és a dir, la ceba és com les persones. N'hi ha que piquen més que d'altres i n'hi ha que et fan plorar més que d'altres. Doncs això seria bàsicament el mateix. Però és una ceba que conté més aigua i també ens interessa que quan la treballes deixa anar aquella viscositat. I això ens aporta aquesta cremositat i aquesta suavitat. I és el que farem. Però abans l'hem de netejar. Això ho guardarem per fer altres elaboracions i ens quedarem amb això. Una vegada ho tenim aquí, la primera capa la traiem. Que també ho guardem. I aquesta part d'aquí és la que anirem a rentar. Com? Faré un tall una mica més gruixut aquí i aniré a l'aigüera. Després aquí la vaig rentar, mica en mica, per si quedés terra o el que sigui. D'acord? Ara sí. I ara es tracta de tallar tot això a juliana. Sí, les cebes fan plorar. Però escolta, també marquen tendència a l'hora de vestir. A la primavera tots mos vestim com una ceba, a capes. Bé, si més no, és l'hortalissa que més utilitzem a l'hora de cuinar. Si sou poc previsors, la ceba groga
és la que no us pot faltar al rebost, perquè és la que tarda més en fer-se malbé. És forta i és perfecta per a coure. Esta és la nostrada, la ceba de Figueres. No és que es planti al costat del Museu Dalí, però es va començar a cultivar a l'Alt Empordà. És una mica vermellosa i és més suau que la ceba groga o reca. D'esta se'n diu ceba Fuentes o dolça. És menys picant que les anteriors i es deixa menjant cru. Però si volem una ceba per amanir, jo crec que la millor és la tendra. És una ceba que s'ha collit abans d'hora, té més aigua i, per tant, se fa malbé més de pressa. Segur que tots heu tallat ceba alguna vegada, però si us voleu estalviar dramatismes, hi ha la ceba congelada, que és l'única que s'ha de conservar en fred. Força-li, que hi ha molta ceba i ja la tinc tota tallada. Veus com ens ha quedat? De fet, és tallada tan prima que en 45 minuts que anirem treballant-la ens quedarà ja pràcticament com un puré. I redueix molt. Mireu això, És allò que us deia, va quedant com un puré, també perquè, com que l'hem d'anar treballant, no la podem abandonar del tot. És una ceba que li hem de fer una mica de cas. I una vegada ho tenim així, hi anirem a afegir la nata. Són 450 mil·lilitres de nata. Deixarem el foc mínim que vagi fent i que cogui durant 30 minuts. Aturo el foc de la nata. Això ja ens ha anat treballant. Aquesta és la textura que ens en queda, que és ben amorosa, fixa't. I just al costat hi tinc el brou de ceba, que us el vull ensenyar. I ara d'aquí ho passaré en el got americà i ho trituraré, però us vull ensenyar com tinc això. Això és el que ens ha quedat d'aquell litre d'aigua amb la ceba. L'hem colat i l'hem passat pel sedàs fi. Penseu que hi ha trossos, algun trosset, que queda com més recremat, que tot això ho hem obviat, i ara ho posarem el foc al màxim i que comenci a reduir. Al reduir ens en quedarà aquesta glassa, aquest caramel, que òpticament semblarà un caramel, això, de caramel, però no ho serà, és ceba. I quin sabor té? Doncs és molt profund, és un sabor com de brou intens, fins i tot com si fos un brou de carn, però amb un punt dolç, perquè la ceba de Figueres és dolça. I això ho triturarem també perquè ens quedi una bona textura i una vegada ho haguem triturat, ho colarem, que no ens hi quedi cap fibra. Mira, això ja tinc ben reduït el caramel. Mireu com ha quedat, I com pinta la cullera. De seguida que refreda, la veritat és que perd aquesta viscositat, bueno, aquesta textura, que queda com un caramel enganxat. Per tant, hem de ser bastant ràpids. Aquí ja hi tinc tota la crema. Colada, i ara el que ens cal és batre ous. Necessitem els ous perquè ens acabi de quallar aquest flam. Seran 3. Punta de sal. I ara us explicaré una manera fàcil i segura de que el caramel ens quedi allà on el volem. Mireu,
tinc aquestes flameres que són d'acer inoxidable en el congelador. Això fa que siguin molt, molt fredes. I poso el caramel, que de seguida es refredarà. Però és que, a més, ho tornarem al congelador. Al congelar-se, quan hi posem tota la barreja aquesta que ara farem del flam, em tocarà escurar, Em toca escurar. I ràpid, perquè no es refredi. No se'ns barrejarà, perquè si jo ho tiro, se'ns podria arribar... Ràpid i refreda, Se'ns podria arribar a barrejar. És a dir, que llavors quedi tot el caramel i tot tèrbol. I això és el que no volem. Perfecte. Tapo. Ara sí. Tot això al congelador, 10 minuts, i ja ho tenim ben ferm, ben congelat. Llavors, a la que hi tirem la barreja, quedarà la barreja dalt i això aquí. Una vegada els traiem i els coem i tot, ja no es belluga, i una vegada el desmotllem, seguirà tot el caramel a la part de dalt. Per tant, quan desmotllem i el traiem, caurà i aconseguirem allò que volem. Això espero. Remenem bé que hi entri una mica d'aire i així ens queda més esponjós. Així. Ja ho tinc. Ho torno a passar aquí, perquè així serà molt més pràctic d'anar passant en els flams. Però amb aquest més petit no podria passar-hi les varetes. Poso. Omplim amb aigua freda fins que ens quedi pràcticament tot cobert i sense esquitxar ni mullar. A 180 graus. Però és el meu forn. I aquí us demanaré que conegueu el vostre forn. Jo ho he provat així, amb l'aigua de fred a calent, amb 45 minuts a 180 graus, ja se'm cou. Pot ser que vosaltres necessiteu un temps una mica diferent. Com ho podem veure? Doncs hi hem d'estar també una miqueta al damunt. No tant com amb la ceba, però us heu de fixar fins que sigui cuit.
Aviam si surt. Sí que ha sortit. Posarem uns crostonets de pa, que la part cruixent també sempre va bé, perquè el flam el que té és que és cremós. Pot resultar al final avorrit. Però si tens un crec-crec, aquell entrebanc, que el faci divertit, doncs és millor. Veus, ja ho tinc. Ara hi podríem posar nata i ben bé enredaríem algú. Mira, mira'l. Déu com tremola. A veure si ho hem fet bé o no. Oh. Brutal.